Bé, primer de res, un aclariment a la gent de Justícia i Pau d'aquí a la Selva, perquè les paraules que he sentit aquí al presentant, doncs, bueno, són unes paraules que et fan emocionar, que et fan emocionar. Només dic que jo avui sóc aquí, però dintre el que som la plataforma del canvi, el que som la Unió de Pagesos, hi ha molta gent que lluita, hi ha molta gent que ha lluitat i que podria ser aquí davant de Déu. I això és una sort que tenim, que en aquest territori, potser, o en aquesta part de Catalunya, que jo sempre dic que és castigada, potser hi ha gent que no hi creu massa, però doncs hi ha gent que sí que hi creiem. I des de polítics, no tots, evidentment, hi ha un sector dels polítics que segurament hi creu, però llavors també hi ha molta gent de plataformes, molta gent doncs, d'Unió de Pagesos, aquí davant tinc l'Ofere i la seva dona, que també han sigut uns lluitadors en aquest sentit i se mereixen ser igualment aquí davant. Moltes gràcies per la presentació. I moltes gràcies, vicepresident, per l'Unió de Pagesos i la plataforma del camp. Bé, avui no he tingut sol, he vingut aquest acompanyament que veieu aquí, perquè a mi sempre m'agrada exposar i explicar el que fem a casa nostra. Perquè a la millor si hi ha algú que ens mira, només veu com Reus una gran ciutat que hi ha un munt de coses exposades i a la millor només veu una petroquímica allà baix que hi ha una fumera que és un fum. Però aquí tenim la sort de que som un territori bastant gran i hi ha gent que hi creu, no? I avui el que he portat per acompanyar doncs és productes de pagesos que treballen aquí al costat nostre. Aquí hi ha vi, que és dels germans Tobal, aquí a la Selva. I a la vida hi ha gent que no el coneix i a mi em feia gràcia que es conegués. No? De dir-los que avui podien estar representats aquí un Joan Maria, el Miquel i l'altre, que resulta que són dos pagesos joves que s'han incorporat també de pagès. Això és un patrimoni del poble, que hi hagi gent que s'incorpori fent de pagès. Segurament que hi ha gent que ho veu com un mal de cap, però nosaltres ho veiem com un patrimoni del poble. Quan no representes no pots ser aquí, és pastor perquè està pasturant. Que un noi jove estigui pasturant el diumenge a la tarda, jo, bueno, ho dic emocionat, perquè estic content de que això encara hi hagi jovent que hi pugui. El Sergi de Capofons, que fa de pastor, també hi fa formatge. L'Anna del Montretorn, avui, a les 4 de la tarda, m'ha portat aquest formatge. Moltes de nosaltres estan treballant, l'Anna i el seu soci, estan treballant aquí a la Selva, a la pastor, i estan fent una formatgeria. Avui m'ho explicava. Volem fer una formatgeria, volem vendre llet de l'Hostal Romà. No sé si m'ha dit que tenien 150 cases. Les Terres Gòmies també havia de portar avellanes i oli, però no hi ha pogut ser, però també és d'aquella gent que són lluitadors que s'han dedicat a promocionar el que fan, a explicar el que fan, avellanes i oli també. Aquí més, un Josep Ferrer de Rindons, que ens envasa aquestes avellanes. Josep Ferrer, que quan ho veus, la carn del nostre poble és un xicot jove, però que està fotut de les cames. Quan ho veus amb l'esperit de lluita que té de tirar endavant, doncs, bueno, doncs és aquí. El resultat d'això és aquí, ballana negreta, abusada, amb agricultura ecològica, a més a més. Però a més n'hi ha d'altres, un Jaume Cabré, que fa horta. També hi ha gent d'aquí a la Selva, fins al Robert Fort, que treballen i que fan de pagès. Tot això és un patrimoni que tenim aquí al poble, els pobles del voltant, i doncs hem d'estar contents que això sigui així. Per què? Perquè si tenim pagès al territori, tenim una garantia de futur sobre el nostre poble. Tenim una garantia de futur perquè si aquest poble està més cuidat i no s'abandona, les nostres generacions, potser a vegades que no ens ho mirem amb els nostres ulls d'ara avui, però que han de pensar també en els futurs dels que vindran, tindran assegurada la vida del poble. No hi hauria ningú en un poble que estigués
que estés abandonat i que estés i que estés quan no sigui abandonat i jo el temps abandonat. No hi volia ningú. I és una manera de assegurar-se això. Aquest enciam que s'ha importat aquí, això és una varietat antiga d'enciam. És un enciam que es diu enciam nano del Forge i és un enciam que van trobar la llavor que per mèrit d'una noia de Reus que l'havien recuperat del pagès que la feia. Doncs aquest enciam que pràcticament aquí és un desconegut, a la Fundació Alícia del Ferran Adrià ho caracteritzaven com un dels enciams que tenien ganes de recuperar. Al cineu internet trobareu l'enciam nano del Forge reconegut i és una varietat doncs el toc d'aquí. El que passa és que és una varietat doncs antiga. La llàstima de tot això és que bueno, els pagesos us hi ha costat centenars i milers d'anys de millorar les llavors i ara resulta que el segle XX, l'últim segle, penseu que el 80% d'aquestes varietats s'han perdut. I això és una cosa que és una llàstima perquè hi ha molts països que això ho conserven, promocionen que això a la gent hi treballi i aquí doncs, no és així. Aquí no hi ha ben poca gent, se fa alguna cosa de conservació, però doncs, jo diria que per una banda quasi el que es fa és que protegir a la indústria agroalimentària que el que està fent és transgènics que no pas promocionar això, les varietats antigues aquestes. Aquí he portat unes quantes varietats aquesta perquè si algú que és més gran i la seva la lluny farà gràcia, no? Guajoques de l'abundància, del bitxo, romaneta, fina de riudons, una guajoca que es deia del fil d'or, fesols del carall, del barco, del ganxo del canxet, fesols del pinet, del ganxo nan, ull de perdiu, xilet de gris, aquí hi ha varietats d'aquestes que hi són. Enciam negre de Reus, enciam negre de Rodons, nano del Forge, que és aquest que es té aquí, les cols de fadiu, els pingalls, la col de paperina, que aquí baix al davant hi ha una cosa com la col de paperina, que és una cosa, una varietat tradicional nostra aquí, resulta que aquestes cols, pràcticament, ara potser s'han recuperat una mica, s'han tornat a fer, però pràcticament aquestes cols, 7 o 8 anys enrere, quasi que havien desaparegut dels mercats. Quasi que havien desaparegut dels mercats, quan resulta que és la millor col que hi ha, aquesta col, i havia desaparegut. De fet, és potser el que també havia passat a la Virgínia Blanca de Manresa, que era una virgínia que és potser la millor virgínia que hi ha, i perquè per culpa del transport, perquè amb el transport se degrada, doncs resulta que havia desaparegut pràcticament dels mercats, però algú s'ho va posar al cap, que això era una veritat, que havia de millorar i que havia de tirar fan, i gràcies a això, doncs bueno, hi ha hagut gent que n'ha tornat a fer, per això, a costa dels mercats de proximitat, de renta de proximitat, de circuit i tot això. La tomaca del Benac, la tomaca de Tometa, que li diuen el Tarragonès, que és el mateix que aquí, aquí hi ha Benac, que ja en diuen Tometa, o la mateixa tomaca que aquí hi ha Benac, a la zona de l'Alcamp, li diuen tomaca de l'Albercó. És semblant, no és ben exacte, però doncs li diuen així. Les pomes de la poma camosa, la cara bruta, el cor glaçal, la del ciri vermell, el ciri groc, la d'estiu, la banyada, la de pell de diable, la de Sant Joan, tot això són varietats antigues que és una llàstima que es perdin i que això no s'hauria de perdre. I a més, no s'hauria de perdre perquè resulta que l'estat espanyol és un dels estats europeus que tenien més varietats antigues. Penseu que en 10 anys, del 1973 al 83, en 10 anys se van perdre el 40% de varietats de llavor de color que hi havia a l'estat espanyol. En 10 anys se van perdre. I la FAO, l'Organització Mundial de les Nacions Unides per l'Alimentació i l'Agricultura, reconeix que al segle XX, que és el que deia abans, s'ha perdut el 90% de la biodiversitat cultivada al món. És a dir, espècies agrícoles, espècies d'animals, s'ha perdut el 90% de terrasses que hi havia. I això doncs, és un desastre, per dir-ho d'una manera clara. És un desastre perquè moltes vegades donem valor en segons quines coses i en canvi aquestes varietats antigues que durant molts anys s'havien conservat, doncs en 100 anys pràcticament s'ha perdut tot això.
Quina importància té això? Doncs home, doncs, com a consumidor jo crec que és molt important, perquè el millor que s'estem trobant és que quan se va al supermercat tu pots canviar tres vegades de supermercat, però al final acabes trobant les mateixes tomates, les mateixes pomes i les mateixes patraques, el mateix. Tu t'ho menjaràs el que vulguis, però tu t'ho menjaràs de tot arreu igual. I aquí molta gent et diria, bueno, però jo puc triar el que vulgui. No és així, tu no tries el que vols. Tu tries el que vols del que hi ha. Tu tries el que vols del que hi ha. No del que hi podria haver, que fos una cosa diferent. I això és una i a més, l'aposta per la producció de proximitat, doncs jo crec que és una cosa molt important, perquè quan resulta que estem parlant de contaminacions ambientals i de molts problemes d'aquests, resulta que ens estem menjant a la millor pomes o ancians o joves, és igual, que n'hi ha que venen, doncs de 10.000, 15.000, 12.000, 3.000 i 2.000 quilòmetres lluny. I tu dius, però com pot ser que ens estem menjant això i que estem reciclant una bossa de plàstic que s'ha de reciclar, perquè no dic que no s'hagi de reciclar, que s'ha de reciclar, però que en acabant ens trobem que comprem una pompa que ve de 10.000 quilòmetres lluny d'aquell barco a contaminant que fa escalfar. I això, doncs, és una llàstima que s'hauria de fer és consumir els productes locals de temporada, perquè, a més a més, jo, com explico moltes vegades, els productes locals i de temporada, totes aquestes llavors antigues, tenen una història al darrere, no sé què és aquestes llavors. Penseu que hi ha les llavors d'aquestes que tu quan menges una llavor d'aquestes, un fruit, un que surt d'una llavor d'aquestes, quan mengem això, moltes vegades ens poden vindre records de la infància i tot. Jo me'n recordo que quan em van donar les llavors de la joca del bitxo, la joca del bitxo no sé si sabeu quin és, la joca que és vermella i verda, i me'n recordo que l'home que me les va donar i m'explicava, diu, aquestes joques, al temps de la guerra, a dalt a parell de la metgeta tenen joques de la FAI, perquè la FAI tenia la bandera de l'enginyer. Un altre, doncs, quan bueno, t'explicava històries, perquè no sé si se n'han recordat que hi havia aquelles carabasses que eren carabasses de fregall, no dius mai de carabasses de fregall, ara ja no se'n veu, la canalla només feia més que es grita i els redis d'aquest trici. Però clar, que a més no ho podem reciclar moltes vegades, però clar, abans el que teníem, el que me'n recordo en casa de la família quan fregava, fregava en carabasses d'aquestes, que feien les llavors i allà sempre hi havia fregats nous, perquè no calia comprar. I per doncs, això que has dit, no? Doncs de cada llavor d'aquestes porta una història al darrere. O les tomates del cotxe, jo me'n recordo quan ho pedia, si van anomenar les tomates del cotxe, si ara trobés una cosa que vam trobar, doncs veuria la imatge de la cunya vella que hi havia al mas per anar a les tomates del cotxe. I tot això, doncs, bueno, són coses d'aquestes que es dic que es perden, per què? Perquè les llavors d'avui dia no porten una història al darrere, vas allà a comprar un sobre i sempre es plantes, tu menges i s'ha acabat. I tot això és diferent. Per això, doncs, bé, doncs, tota la importància aquesta que crec que té d'un món que estem invertint molts calés en reciclatge i resulta que allò que podríem fer, que fora molt fàcil, doncs no ho fem. I hem de portar doncs, fruites i verdures de l'altre punt del món, que no és només el consum de petroli que pugui tindre del barc o del camí. És que, a més, si nosaltres anéssim a un mercat i vegem si els envasos que s'arriben a fer molt bé dels productes que venen, se'ls tria les mans al cap. No és només el fet de dir, no, és que aquí jo porto, menjo una tomaca, menjo una poca i ja està. No, és que aquella tomaca que ha vingut, dintre en un contenidor que ja tenia un envas o bola i d'aquella envas s'ha fet la caixa i més que la caixa. Vull dir que Déu-n'hi-do. Jo el que volia parlar avui és dues coses. Una, tot el tema de llavors, i del tema dels pagesos, que com s'ha dit, dels pagesos que hi ha aquí al poble, endavant, si algú vol veure això de les llavors dels variedats aquestes que s'ha dit de fosols, els podeu vindre a veure, i si hi ha algú que vulgui algun enciam d'aquests nanos que s'ha dit del fons de Port Estral, esteu convidats, que hi ha de botons aquí davant, doncs podeu vindre a buscar. Llavors, l'altra part que volia parlar, que he de fer una passada ràpida, que el Baltos ha vingut a sentir l'Arcàdia, no ha vingut a sentir bé. Però faig una passada ràpida.
que és la Salomé va dir, no, ens agradaria que m'agradessis una mica també dels temes mediambientals que tenim per aquí, el que ens afecta i tot això, perquè deu millor les coses que tenim. I ara doncs, parlarem una mica quatre o cinc coses que crec que són importants de parlar. Primer que res, que aquí hi ha gent en aquesta sala que ens coneixem de plataformes, d'entitats que s'han creant, però jo crec que hi ha hagut un pas important en tot això, bueno, tot de fet, un pas important en tot això. Un ha sigut quan des d'aquestes plataformes es decideix que Dinamarca es penya cos a lluitar pel territori i creure que han de fer alguna cosa diferent d'allò que ens diuen, que aquest territori no es pugui ser feix per a petroquímica, indústria química i per a servir per a aquest escol per a qualsevol escol, també és molt important. Creiem que serveix per a altres coses i creiem que ho hem de deixar passar. El que passa, crec jo, és quan se crea Xarxa Sud. Xarxa Sud ha sigut, jo crec, un abans i després del que ha representat treballar com a plataforma les entitats que ja estaven treballant pel territori. Penseu que Xarxa Sud ja crec que quasi que és una vintena d'entitats que estan adherides dintre, entitats que treballen. No són només ecologistes, ja hi ha altres entitats que qualsevol gent que creu que és ecologista, però no són només ecologistes, sinó són gent que treballen en la defensa del territori. I crec que és un pas important. I acabar, l'altre pas important que crec que hi ha hagut, per donar conèixer totes aquestes problemàtiques que hi ha sigut la festa del territori que s'ha fet aquí a la seva. És d'agrair als ajuntaments que hi ha hagut, al poble polític que sigui, nosaltres quan parlem de medi ambient, volem parlar de medi ambient, no volem parlar de política. Jo sempre he sigut independentista i crec molt i tinc molt clar el país que volem, de la manera que s'ha d'anar de ser, perquè jo sempre he dit que el que hem de fer és no defensar només una bandera, sinó no canviar només una bandera, sinó que hem de canviar un model de país que moltes coses que han passat fins ara no han de passar. Però, tornant al tema, jo crec que hi ha un principi important, que és la festa del territori. Això ha sigut el que ha fet és donar a conèixer totes les problemàtiques mediambientals que tenim per aquí, i és d'agrair a l'Ajuntament de la Selva que cada vegada doncs, aposti per això. Per començar, un dels temes que tenim aquí que ens afecta és la carretera de la Selva amb vostè. Aquí ja sabeu que hi ha hagut gent de diverses entitats, Unió de Pagesos, el JAPEC i la Plataforma del Camp, una altra gent, que ha apostat per un tram que nosaltres diem el tram 3. L'oferta de la Diputació ha sigut de tres traçats i nosaltres, des de les plataformes, hem apostat pel tram 3. Per què hem apostat pel tram 3? Perquè nosaltres creiem que és un tram que respecta més el territori. No vol dir que aquest tram se faci tot dintre la carretera vella. No es fa tot dintre la carretera vella. Però sí que, en principi, apostem pel tram 3 i volem que aquest tram sigui modificable. Sigui modificable perquè uns enginyers que tenim dintre la plataforma ens diuen que es pot modificar. Sigui modificable per què? Perquè creiem que la carretera, quan se diu que aquesta carretera no ha de ser que s'ha d'anar a 75 km per hora, els enginyers ens diuen que perfectament se pot anar a 60 km per hora perquè per córrer ja tenim una autovia a la banda de baix. Sigui modificable per què? Perquè el que volem fer no és només una carretera perquè la gent vagi a Reus, que en tenim una baix, sinó que el que volem fer és una carretera que servici perquè els pagesos també puguin... No, ho he dit malament, perdoneu. La gent que té terra, no els pagesos, la gent que té terra puguin anar cap als trossos de terra. I això és important, perquè moltes vegades el que fem és carreteres o fem infraestructures que la gent que hi ha afectada, la gent que hi ha afectada, no les pot fer servir. La carretera li passa al costat i no la pot fer servir. I a més s'hi complica la vida i a més el seu patrimoni dels renuncis. Se fa molt bé, també, però d'una manera o altra, no? I doncs, per aquestes sèrie de raons, doncs, com veiem, és això, que anant-nos, no volem
és absolutament il·lusionada. S'han presentat unes recomanacions en el seu moment que el que demanen precisament és tot això. S'han presentat més de 2.000 firmes perquè ens donen un apoio en tot això i si convé presentarem més. I el que veiem, per acabar ja, és que moltes vegades el que passa és que se fan coses innecessàries amb el territori perquè hi ha en un sol avió. Que precisament un sol avió és un valor que tenim i no se pot donar prou importància en tot això. I doncs, bueno, crec que doncs, un dels problemes que hi ha és aquest i és per una manca també, una podríem dir, una manca de respecte en l'ambiental, per dir-ho d'una manera o altra, que Déu-n'hi-do és important que és això. Un altre tema, tema pedreres, aprofitant que hi ha un lloc que allà baix hi ha gent del Beol, avui aquest matí he demanat que sí, passa una mica d'informació del tema pedreres, perquè això ens afecta, sembla que no ens afecta, que n'hi ha de pedreres. Jo quan vaig parlar amb ell i vaig parlar amb la Tecla, quasi que no em crec a les dades que em deia. 8 comarques de Tarragona, 100 pedreres. 8 comarques de Tarragona, 100 pedreres. Segur que no pugui ser. La comarca del Baixcamp, 21 municipis, 51 pedreres. Entre actives i aturades. Sabeu què és això? 21 municipis, 51 pedreres. Destrucció del territori, impacte al paisatge, impacte visual, però jo me'n recordo com si posava fa anys que es va tindre un afectat, no, però dos afectats un dia de pagesos que ens van vindre plorant. Plorant. Ens van vindre plorant. Perquè aquella gent se'ls moria a nosaltres. Se'ls havia fotut una pedrera al costat i els camions que passaven pel camí d'altres us ofegava a nosaltres. O sigui, tu ets a casa també, te fan una pedrera al costat i resulta que caus a la voluntat del que vulgui fer aquell. I mira que hi ha judicis perquè inclús hi muntessin les persones i això. I aquella home va tindre que abandonar la finca. Perquè com tots serà l'obres, amb el cultiu del pedrer, la voler és més salvatge, sempre dient a tu. La voler agafes un motosserra i fots quatre tallades amb una oliver, després ho pujar a fer el tot, i fots quatre tallades amb els olivers i quan et dones compte aquella oliver al cap de quatre anys ja torna a tirar. Però el pallaner, amb qui se li ha fet això, ja pots arrencar la plantació perquè ja has acabat de collir pallanes. O sigui que només, feinant per Sant Ràpid, només perquè es quedi això, 8 comarques de Tarragona, 100 pedreres, a la comarca del Baix Camp, 28 municipis, 51 pedreres. Imagineu-se com està el tema de les pedreres. Un altre tema, el fenomen petroquímic. Fa quants anys, fa 3 o 4 anys, si no m'ho digueu, ja m'ho sap més, però veig que fa 3 o 4 anys, contaminació de nafta a l'aquífera. I aquí ningú diu res, contaminació de nafta a l'aquífera. Els fons anant bombejant aigua cap a les places i allà quan se'n donen compte que l'aigua sortia aigua amb color aigua, sortia l'aigua. I resulta que a la indústria petroquímica tenia tuberies rebentades i encara no s'havia donat tot. Els van dintre que els pagesos que tenien les tuberies rebentades. I això sempre fa any, però és així, eh? Això sempre fa any, però és així. Amb el tema de la prova petroquímica, aquest dematí mirava la plataforma Cel-Net, que és la plataforma que està dins de xarxa sud, que està treballant tot el tema de la petroquímica allà baix. Registre, que ha fet un tram de registre, perquè és el primer que l'ha vingut i que ha fet un tram de registre. Registre d'incidència realitzat per la plataforma Cel-Net i publicat el dia 27 de juny a la seva web. 27 de maig, incidència a la planta per sol i a la de dol. 24 de maig, flames i fons negres durant llars períodes. 7 de juny, disturbi a la xarxa de vapor de per sol. 8 de juny, aturada tècnica de la unitat de producció de pilar de dol. 12 de juny, ja ho veieu, van anar seguint això, 12 de juny, flames i fons negres. 17 de juny, parada al compressor de Rotsol. 18, 19, 20, 25 de juny, flames i fons negres durant llars períodes. 27 de juny, fruita de benzè a Rotsol. I tu
quan veus això i quan sents això en altres, i a vegades quan dic el flamenc de Rodons i quan passo tot el que és com a banda de baix, que tot, o sigui, si un cavall se li agafa la carretera de Tarragona i fins a cap final, que forma el camp de l'objecció, i a vegades que li dic, l'aire canvia el color, l'aire canvia el color, i no s'ha donat una de res, però l'aire canvia el color, doncs estem acostumats a respirar una entrega que jo no dic, que la vida no tinguem un altre problema, pitjor, però l'aire canvia el color, i és així. El dia que vam presentar la gent de l'Amèrica Llatina a Reus, quan em recordo que hi havia la gent de Salmanet, i la gent de Salmanet, vam fer la xerrada, la gent de Salmanet, i jo, els enllets, vam fer-ho, vam fer-ho, vam fer-ho. La gent de Salmanet ens explicava que se va fer un estudi conjuntament amb la Universitat Politècnica de Catalunya. Expliquen el primer informe que ens van fer a l'Ajuntament amb els resultats. No? Una substància que ens havia la trobada que no ho sabia, perquè no marcava, el control no marcava. A més que portaven punts de controls, a més que portaven punts de controls, punts que hi havia, estaven mal repartits. I a més hi havia dues substàncies que superaven els límits permesos. Penseu que aquest polígon industrial és el polígon industrial més gran industrial de petroquímic i petroquímic més gran del sud d'Europa. I resulta que quan es demana la plataforma, ells ho explicaven allà, quan la plataforma demana de fer un segon estudi, el primer estudi van parlar, penso que eren 4 o 5 ajuntaments de cavalls. No sé si la producció també de la Pobla de Montornet ja se m'ha volgut així, jo diria que no, però és igual, 4 o 5 ajuntaments de llavors. Quan van demanar de fer un segon estudi, resulta que l'únic ajuntament que s'hi ha afegit per poder pagar és l'Ajuntament del Morell. Els altres ajuntaments, quan han sabut la veritat, no volen pagar segon estudi. Jo me'n pregunto. Com pot ser que els ajuntaments s'arretin d'aquest grup que pagaven perquè es fessin aquests estudis? Com pot ser que quan es descobreixin els problemes ningú vulgui saber la veritat? Com pot ser que els alcaldes, que jo entenc que no són només per inaugurar les terrasses i tallar cintes, també són per vetllar per la salut de la gent del poble, també són per vetllar per la salut de la gent del poble, no ho puguin saber? I llavors, en quina indústria paga la festa? Quina indústria la paga? És d'aquesta, hi ha algú que paga alguna cosa més de l'altra, perquè no t'hauria de demanar això, perquè aquí deu passar alguna cosa, perquè si resulta que es fa un primer estudi i se sap que aquí hi ha un problema, com pot ser que la gent que va es retiri, qui els ha trucat i deu haver trucat amb algú i deu haver passat alt perquè els mateixos alcaldes del poble no ho puguin portar per res perquè s'havien per ser fins a les dades. Vull dir que el tema de Salmanet, gràcies a aquesta gent, sabem moltes coses i sabem moltes coses. Un altre tema, contaminació per nitrats i clor. Aquí a la Selva sabeu que hi ha potser un centenar d'hectàrees, no sé si m'allarga massa, potser els arbres allà baix, potser podria dir que sí o que no, no sé. Però no sé si hi ha res del centenar d'hectàrees que estan contaminats per sal, per clor, i hi ha un problema que s'estan morint, ja fa anys que dura, que s'estan morint ballaners, que es moren, se tornen a plantar i es moren perquè tenen una conductivitat molt alta, el ballaner no accepta, i és un problema, doncs, entre laboradores, fàbriques i una barreja que arriba baix al cap de ball i això es cobreix a les masses i un dels problemes que hi ha és això. Aquí a la Selva hi ha aquest problema. L'altre problema que hi ha i és enrere de fer 10 o 12 dies, a les 7 del matí, sent tota la ràdio, que la Generalitat de Catalunya vol posar un impost al sector ramader. Perquè hi ha un estudi, no sé si tinc una universitat, no ho sé, hi ha un estudi que diu que els nitrats són nombre del sector ramader i és ell i que li han de posar impuls. Primer que res, molt malament, crim, ja no ho sé tot. O sigui,
hi ha un sector que són un ramaders que són uns criminals. Primer que res, això. Segon, com pot ser que es pugui posar un impost i aquí fotem tot el mateix a un que té 50 docinuts pel que té 5.000? Això no pot ser. No pot contaminar el mateix ni contaminar mai el mateix el que té 50 docinuts pel que té 5.000. No es pot criminalitzar un petit productor enfront de grans indústries que no cal dir noms aquí, grans indústries que a més a més, com que no saben què foten dos perills, us han d'anar a escapar de la seva bossa contaminant altres costos. No és el mateix una cosa que l'altra. I en acabat amb una altra cosa. Perdoneu, aquí està ple d'organitzacions, Hi ha organitzacions per tot arreu que ja us heu preguntat on de boca. I no tantes organitzacions, Fins a fa 4 dies, a baix de Miami, que ho hem de lluny, però fins a baix de Miami, aquells d'allà baix el tocaven on podien, Vull dir que això va així. Això va així. I a més, penseu que hi ha pobles que avui dia encara no tenen depurador. O sigui que criminalitzar en un sector com un sector ramader de que són uns únics que estan fent les coses malament, això és un disparat. Això és un disparat, perquè és això que dic jo. Aquí el que no pot ser és que hi hagi productors o grangers petits que se les carreguin o se les carreguin uns contrats. Un altre tema, i vaig anar acabant. Un altre tema, el tema dels parcs de la Pòlis, la línia de molt alta tensió. Fa uns quants anys va sortir el tema de la mar. La mar, una línia de molt alta tensió que anava d'Escatrona a la Secuita, 400.000 volts, que era una autopista elèctrica, que era per treure l'aire de la Nadó per enviar-la cap a França, ens destrossava el territori de la selva, i hi va haver gent que s'hi va oposar, i es va posar doncs, per moltes altres coses, perquè és el que dèiem llavors, els pagesos sempre donarem pas perquè l'electra vagi en un col·legi, en un hospital o en un poble, per això enteníem que anava cap a fer un negoci amb unes empreses que l'endemà ja hagueren pujat les accions de borsa i ho hem de fer és aixafar el territori. A més, Tarragona produeix el 75% de l'electra i només en consumia el 13% que hi ha llavors. A més, ja tenim un motor en línies d'alta tensió en aquesta zona d'aquí sobre un disparat. Vam estar de sort que l'alcalde de la Secunda, conjuntament amb unes entitats, no penso que era la universitat, se'n van donar compte que havia de tocar l'espai d'impacte ambiental. Gràcies a això es fa la mà. També es parla d'una altra cosa i hem de ser conscients. També es para perquè saben que estem entrant en una crisi. I quan hi ha una crisi, el capital no mou fitxa. El capital se guarda els cabells i quan les coses tornaran a tirar, tornarem a tirar endavant amb la línia de molta atenció. Fa 15 dies em truquen, que abans ho explicava, fa 15 dies em truquen. I tornen a fer-hi 5 parcs eòlics nous, aquí baix al camp de Tarragona. Se volen posar 5 parcs eòlics, en vez de fer un de molt gran, ara s'ha fet un altre sistema, els fan petits, 5 parcs eòlics nous, des de Montroig fins a les Borges del Camp. Tornem-hi. Com trobem aquesta línia? Doncs, tornem-hi. Una línia d'alta tensió, no de molt alta tensió de 400.000 volts, sinó que la faran de 200.000. Una línia d'alta tensió que anirà des de tot aquest circuit fins a Montroig fins a l'entrada de Reus. O sigui que això és més del mateix. Vull dir, al final, aquí a Tarragona, o al camp de Tarragona, si no decidim fer alguna cosa o altra, zones com l'Empordà, que també tenen bé, no tindran parcs eòlics, zones com tal, que també es podria passar amb una línia molt a la protecció, només que tenen una, i aquí acabarem que tindrem al final 9 a 10. I al final, doncs, te'n dones compte de que tot el que es comentava abans, quan hem començat, que la festa del territori, que xarxa sud, que mobilitzar la gent, s'ha de fer, perquè si no ho fem, el que estem posant en perill, doncs, precisament, és el futur dels nostres fills. I amb tots aquests conflictes ambientals que parlaves, també ens compte que tots tenen un mateix patró, que és l'especulació pura i dura dels recursos naturals que necessitem per les generacions, perquè les generacions futures puguin viure. És aquest el problema. Vull dir, al final arribarà un moment que potser el que haurem fet és fer esperar el terme
i quan les generacions futures arribin aquí diran, en altres que ets fet, i al final no s'hi quedarà res, potser els problemes que hi hauràs aquí. Finalment, ja acabo, finalment, jo el que crec que hauríem de deixar dues exigir, dues preguntes, dues preguntes, si de fet, als nostres ajuntaments. Una és que quan hi hagi un problema de territori, una línia amb alta tensió, una carretera, una pedrera, que ens consulti a les parts afectades abans que les parts afectades se n'hagin d'enterar pel diari. Perquè moltes vegades el que està passant és que la gent que està afectada quan li donen un tros de terra se n'entera pel diari. I l'altre és que quan fem el punt municipal, a més de fer moltes coses, el punt és el pla d'organització de la nació urbanística municipal, a més de fer moltes coses, de parlar moltes vegades de medi ambient i de coses així, el que hauríem de fer és que no només parlar d'això, sinó que el que hauríem de fer és que això s'acompleixi. Perquè moltes vegades el punt hi posa grans coses que es vol preservar el medi ambient, que es volen fer moltes coses, però a l'hora de la veritat això no es compleix. I és una llàstima. Res més. Gràcies per l'estat.